vespre, bona tarda a tots i a totes. Gràcies per ser aquí. Aquesta gravació que heu sentit és exactament tal dia com avui fa 50 anys. El 13 de juny de 1975, quan es va constituir Òmnium a Rubí. Pensem, molts ja ho sabeu, si no joves potser no tant, que en aquests moments encara el dictador era viu. A Rubí teníem d'alcalde el falangista Manuel Murillo Iglesias, i per tant estàvem en una situació encara del final del règim franquista, però incerta pel que fa al futur del país i de la ciutat. En aquell moment un grup de rubinencs i rubinenques es van reunir per tal de crear Òmnium Cultural a Rubí. Penseu que Òmnium a nivell nacional s'havia constituït el 1961, però 2 anys després, el 1963, la seva seu nacional a Barcelona, al Palau de Mases, revocada, va ser clausurada. Per tant, la ciutat va haver de marxar a l'exili, no sé si sona això, a l'exili a París durant 4 anys. Fins al 1967 no van poder tornar a funcionar com a entitat. La primera seu territorial que es va crear va ser la de Terrassa, fora de Barcelona, naturalment, però a Rubí, el 1975, un grup de joves van decidir crear l'entitat d'aquest Rubí en uns moments, insisteixo, difícils, complicats, però els impulsava l'amor a la llengua, a la cultura i al país. Aquestes persones eren el Joan Esteve Riba, que és mort, com alguns dels altres que esmentaré, però gràcies als seus familiars que han vingut, el seu fill i la seva filla, moltes gràcies per ser-hi. Joan Esteve Riba va ser el primer president de l'entitat, en 1975. Hi havia també el Ramon Rossinyol, que després va ser regidor de l'Ajuntament, el primer Ajuntament Democràtic el 1979. Hi havia el Lluís Bogunyà, que va substituir el Joan Esteve Riba com a president i ho va ser durant 25 anys. Hi havia el Josep Maria Escoda, el Josep Rossinyol, el mestre Rossinyol, el Rafael Climent, professor de català, que molts també vau conèixer. Hi havia el Joan Jorba. I hi havia també una peça important, el senyor Ferrer. El senyor Ferrer, els que sou una mica grans, el recordareu, era el director de la Caixa de Pensions. Va ser una persona que va ser a Rubí els darrers anys del franquisme i els primers de la democràcia o de la transició, no t'hem dit, però que va ajudar molt a les entitats culturals catalanes i catalanistes a poder sortir d'aquell blanc i negre del franquisme. El senyor Ferrer facilitava fins i tot l'espai esportiu de la Caixa, a la plaça de Catalunya, per fer les reunions que eren d'amagat. El Lluís explicava que a vegades eren a la nit reunits allà, una hora que evidentment la Caixa no funcionava, i el sereno, que era, llavors hi havia serenos, n'hi havia 2, el Ballera i el Barceló, i el sereno els avisava, vigileu que teniu el llum obert i us descobriran. És a dir, fixeu-vos quina situació estava en aquells moments. Aquestes persones, per tant, van ser els pioners, i en nom d'aquestes persones ens agradaria que ens adrecés unes paraules a Lluís Bogunyà. Parlava de gent jove, clar que jo tenia 30 anys, vol dir que avui tinc 50, any 80. Celebrem aquests 50 anys. Jo he fet una mica de resum i ho volia dividir en dos. La primera part és perquè vam tindre molta sort que ens van ajudar molta gent, a part dels que érem reunits a la Caixa d'Estalvis, i vam conèixer a molta gent que en aquests moments estaven al Nucli Cultural a Barcelona. Hi havia el Pau Riera, el Joan Bautista Cendrós, el Lluís Carulla, en Joan Manbet, en Josep Milans, en Jaume Planes. Jaume Planes era el que muntava tots els fregats en aquests moments, el Joan Triadú, el Màrio Samarra, i més tard vam conèixer el Jordi Porta i personalment vaig conèixer molt bé la Muriel Casals, dita de la meva tasca a la Universitat Autònoma. Però de tots aquests personatges vaig conèixer un personatge que per mi em va canviar una miqueta les meves idees. Era
Joan Ballester i Canals. Joan Ballester i Canals era un home que anava sempre per tots els grups locals i pobles i es va deixar l'any 1980 i era una persona molt acèrrima tot relacionat amb Catalunya i la seva llengua. Penseu que va ser el responsable famós d'aquells planos dels països catalans, el primer que va editar el mapa dels països catalans, que el vam prohibir i després ara els podem trobar per la En Joan era encara, escolto les seves paraules, que quan ell deia pel carrer una paraula incoherent, sempre em deia: Lluís, tu per Catalunya, sempre facis el que facis, has de fer una passa endavant, ferma el teu peu a terra, para't si és necessari, però mai fes un pas enrere. I teníem dues coses en comú: l'amor a Catalunya, a la seva llengua, i que tots dos fumàvem en pipa. I aquesta última va ser una imperfecció, però ens coneixíem pels de la llengua. No voldria deixar de nombrar el Joan Triadú i Font, el gran filòleg, que li devem molt per la llengua catalana. Va ser una persona que va lluitar per la nostra llengua i per molta gent. L'aspecte a recordar, després de tota aquesta gent, podria doncs fer una mica què és el que van fer el 13 de juny del 75. Ens vam formar com a grup local que depeníem de Terrassa i teníem de sempre estar connectats a Terrassa. Malgrat tot, els presidents podíem anar a la reunió del carrer del Masses i anar a la reunió de la sala de Masses al carrer Montgat. I vam fer una junta i aquesta junta estava format, com ja he dit, el Martí, l'Esteve Riba, i per motius personals hi va haver de dimitir temporari. El vaig seguir jo després i no em van deixar plegar més. Fins que per motius professionals i altres coses, al cap de 25 anys ja vaig seguir a plegar. Que consti que guardo la carta que va de dimissió i ni la carta van acceptar ni òmnium de Barcelona ni òmnium de Terrassa. La guardo, per això. Planes em va dir que no, que vaig dir, però què foto jo ara? I no hi ha obertures. Bé, deixem-ho estar. Què vam fer una mica? Us explicaré una mica de resum de les coses que vam poder fer aquell any. Fer alguna cosa, per petita que fos, ens va ser fàcil, perquè justament, com deia el Martí, es va fundar Òmnium Rubí 5 mesos abans de la mort del dictador. Llavors, doncs, que l'Ajuntament de Rubí hi havia el Murillo i estaven, i per donar una expressió molt acollonits el que podia passar, perquè se'ls acabava el seu negoci. I llavors, doncs, esclar, el primer any ens vam anar a demanar calés perquè poguessin fer, perquè poguessin tirar una llengua, i ens en van donar. Ens van donar calés i vam dir, mira, i ens en donen. I vam llogar una casa al carrer Sant Pere. Al carrer Sant Pere vam tenir una casa que l'havíem llogat, que ens va servir molt per després el que venia. Penseu que l'Òmnium Cultural, en aquella època de transició, els primers anys, va fer de paraigües per poder i vam ajudar a fer l'Assemblea Democràtica de Rubí, junt amb polítics i partits legals i no legals. Allà podia venir tothom i no passava res. Hi havia altres associacions i també els sindicats que llavors s'estaven formant. Vam donar suport a totes aquestes formacions en aquest local que vam tenir al carrer Sant Pere. Allà també vam fer les classes de català. Aquí vull fer un incís perquè les classes de català vam tenir dues persones que ens van ajudar molt, que eren Rafael Climent i el Pere Mas Ferrer. Eren dues persones que tots coneixíem. Van ser grans col·laboradors i patriotes. L'any 1980 vam col·laborar en les festes populars de Pompeu Fabra celebrades a Montserrat. L'any 1981 es va celebrar la festa de Santa Llúcia a Terrassa. Aquest dia va ser la primera vegada que Ràdio Rubí va fer una transmissió en directe perquè vam transmetre la festa de Santa Llúcia de Terrassa a Ràdio Rubí. Ja havíem dit una ràdio, teníem la ràdio. També vam estar, des de la ràdio, a fer
classes de català, que el Rafael jo, que jo de xerradeca, perquè en sabia ell. Després vam anar també, amb la ràdio, vam fer la retransmissió del concert de Lluís Llach a Castelló, que fa 2 concerts, que vam anar amb 1.200, que deia Ràdio Rubí, que vam anar en cotxe, vam entrar a la plaça de Toros de Braus de Castelló, hi havia tot de xinxetes i ens vam fer rodes en l'aire, però bé, vam tindre molta bona col·laboració i amb 3 coses, 3 rodes d'altres cotxes vam tornar-ho. Déu-n'hi-do, vam fer una cosa bastant molt. Després també vam tenir aquí a Rubí, va ser molt interessant, que era el famós bus de cultura en ruta. Decidir intentar tornar a engegar el grup local de Rubí. La veritat és que fins i tot érem tan inconscients i tan induïts per l'energia del moment que no n'érem del tot conscients del passat d'Òmnium Cultural a Rubí 25 anys enrere, però tot i així vam fer esforços per contactar amb tu, Lluís, i per fer la baula que continués tota l'energia. El Lluís parlava de tota una sèrie de persones i el Martí ens ha presentat com un grup jove. Jo crec que també és de justícia recordar que amb nosaltres s'hi va unir, que em sembla que aquí és el tercer familiar, el Francesc Botella, representava tota una generació, regidor de cultura amb el Partit dels Socialistes a la transició i durant la dècada dels 80, representava tota una generació de la ciutat, una generació vinculada políticament, amb uns valors catalanistes que en els seus últims anys de vida, per dir-ho així, i d'activitat política va voler unir-se a nosaltres. Dues coses. Una, el dimecres vinent, aquí mateix a aquesta auditori de la biblioteca, hi haurà la presentació de la taula per la llengua de Rubí. Aquesta taula per la llengua de Rubí l'estem constituint diverses entitats impulsores i ja tenim el suport de 25 entitats rubinenques. Entitats, establiments comercials, i volem arribar a moltes més. És una taula molt potent que pretén fer molta feina a Rubí amb la llengua catalana, que ens cal a tot el país i a Rubí per fer, i el dimecres farem un acte aquí amb la participació de personalitats com la Joan Manuel de Serres, l'Enric Major, l'Enric Labeula, la Roser Tutusaus, la Marcela Campagnoli, que és una brasilera que fa molt poc és aquí, que paga també el català com jo o més, presentats tots amb la línia justa. Esteu tots convidats a venir i ens agradaria molt fer-ho perquè realment la feina que tenim a Rubí és molt gran i entre tots l'hem de fer. I en segon lloc, ara ens parla el Xavier Antic, com sempre, és que fa tan interessant, però recordeu que després, a més, a fora o estímul hi haurà coca, cava per tothom perquè podem parlar amb l'escoleta, tots plegats i sobretot amb les persones valencianes que pensi que estan coixetes d'aquest reconeixement. Xavier, quan vulguis, té la paraula. Bona tarda. No podeu que altres manegaré. És realment emocionant venir a Rubí amb un acte d'Òmnium i trobar una sala
Podem rebentar-ho aquesta. Primer de tot, el que parlava dels diputats de treballar i de fer segons quines coses, segons quins jocs, n'és termòmetre i d'exemple. No, ningú no diria. Tenen un tràfic tan difícil, per tant, primer de tot, moltes gràcies per venir. Segon, és emocionant per el que acabem de veure, que és el reconeixement de la gent que sosté l'entitat, que ho sou tots i totes plegats, però reconèixer un per un persones que fa 50 anys o més, alguns d'ells, que estan sostenint com a socis el que avui és l'organització de la societat civil amb més base social de tota Europa, és realment més que motiu. És descobrir el que en unes èpoques molt més difícils que no pas ara era haver-se compromès amb una entitat que aleshores, com ara, defensava la llengua, la cultura i el país, però quan la llengua i la cultura estaven prohibides i el país estava simplement negat. Per tant, primer de tot, gràcies emocionades i intenses a tots i cadascun de vosaltres, però també és l'altre motiu. De fet, el centre de l'acte d'avui és que se celebra, se commemora 50 anys de la creació de l'Òmnium Review, una de les, dedico al president d'Òmnium, una de les seus històriques d'Òmnium Cultural. Avui Òmnium Cultural té 52 seus i gestores a tots els racons del país, des del Pallars fins a les Terres de l'Ebre, des del Priorat fins a l'Alt Empordà. Al Baix Llobregat n'hi ha 6, però en l'època que es va crear Òmnium Rubí, avui fa exactament 50 anys, no arribaven a 10 seus fora de lo que era, i aleshores se'n deia la seu nacional. Ho hauríem de mirar exactament, però jo diria que Òmnium Rubí se crea quan hi ha ben just poder 6 seus, a part de la de Rubí, perquè ara estem parlant d'una presència històrica de l'entitat a la ciutat de Rubí i el seu entorn, 50 anys en una època en què tot això no era gens fàcil ni gens senzill, sinó que obligava, com recordava el Lluís, amb aquesta rememoració també emocionant, a una feina gairebé desgràcia. Tenim uns professionals meravellosos. Un esforç que és digne d'elogi. Avui és molt fàcil, deixeu-m'ho dir, perquè a més en soc el president, avui és molt fàcil ser d'Òmnium. En aquelles èpoques no gens, i per tant que durant 50 anys, abans de la mort de Franco, es constituís un grup de gent que defensava una llengua que aleshores no tenia ni diari, perquè no existia, no existiria fins al 23 d'abril de l'any següent. No existia escola, ni era possible que a l'escola se'n fes classe en llengua catalana. I jo soc d'aquesta generació, i jo soc nascut, per donar la confidència, al 62, i però soc l'última generació que no va fer ni una classe de català, ni al preescolar, ni a la primària, ni al batxillerat, ni a la universitat. El 75 es crea Òmnium Rubí, en aquest context, quan la llengua catalana existia a casa, i quan l'haguessin volgut condemnada i reclaustrada dintre de casa, i que no sortís d'allí. Si avui podem tenir diaris en català, ràdios en català, televisions en català, escola catalana en català, és gràcies a la immensa feina per tanta gent a tot arreu del país com la que aquí se va fer a Òmnium Rubí, aglutinant, verteblant i agregant al menjar compromisos. Per tant, avui és un acte de celebració, d'homenatge, i sobretot és el que em toca de fer com a president d'Òmnium Cultural, president Martí, donar-vos sobretot les gràcies. És un acte de reconeixement, és un acte d'admiració i és un acte de gratitud, perquè són 50 anys de resistència, són 50 anys de pica-pedra, que és el que s'ha de fer Òmnium, de treball constant, de vincles personals i de vincles polítics, i d'una fidelitat sostinguda a lo que avui tornem a recordar, que són els bàsics: llengua, cultura i país, que d'alguna manera és el grandíssim consens del nostre país al voltant d'aquestes tres nocions, que és la llengua que ens vertebra,
la cultura de la qual podem estar orgullosos com una de les cultures potents d'Europa i el país que volem lliure i que volem amb el reconeixement dels seus drets nacionals com aleshores. Que això reivindiqués fa mig segle, quan tot això era molt més incert i més fosc. S'ha de posar en valor el grup de persones valentes que aleshores vau donar el pas o posant-vos al capdavant de l'organització o tants altres donant suport. Perquè sense els socis de l'entitat i sense els directius que s'hi dediquen a organitzar actes, iniciatives, trobades, relacions amb altres organitzacions, on no existiria uns directius que val a dir tant aleshores com ara, des del president d'Òmnium Rubí fins al president d'Òmnium Cultural, des de qualsevol membre de la Junta d'Òmnium Rubí fins a qualsevol membre de la Junta Directiva Nacional, com segurament sabeu, tots cobrem el mateix sou. És a dir, 0 euros. 500 voluntaris que ocupen totes les juntes territorials de l'Òmnium Cultural, robant temps a la vida familiar, robant temps al lleure, robant temps a la lectura, al cinema o simplement a la migdiada per dedicar-se a treballar per la llengua, la cultura i el país. I avui és també un homenatge a la gent que a Òmnium Rubí ha dedicat una muntegada d'hores, tant si han estat 3 anys com a presidenta com si n'han estat 25, tant si ha estat 3 mesos en la Junta d'Òmnium Rubí com si n'han estat 15 anys. Tot això és un regal a Rubí, a la llengua, a la cultura i al país. I també som aquí una mica per donar-vos per tot això també les gràcies. I per això és un reconeixement sincer i sentit i de cor a les persones que ho heu fet possibles. Com us deia, avui Òmnium és una organització gegantina, no hi ha a Catalunya ni als països catalans una entitat amb la fortalesa social d'Òmnium Cultural. Per això és gràcies a vosaltres, als socis i als que des de cada racó del país hi està treballant per tot allò que avui representa Òmnium. Els que vos al principi, gratitud infinita. Els que ho feu possible avui en un altre context, avui tot està molt desanimat i tot sembla una catàstrofe. I a mi m'agradaria que t'escoltessin, no? La catàstrofe del 75. Quan dels judicis se'n podria esperar condemnes de penes de mort, per entendre'ns, no? Sí que és difícil, és molt difícil avui. Sí que està malament la llengua catalana, està molt malament la llengua catalana. Però des d'Òmnium tenim l'obligació d'agafar perspectiva perquè és una entitat de 64 anys i el Rubí de 50. I agafar perspectiva per ben de veure i de dir, amb rigor, sí, hi ha moltes coses que no estan bé, hi ha moltes coses que cal canviar, però el salt que ha fet aquest país en aquests, evidentment, 50 anys, però fins i tot per anar-nos a la vostra època i en els darrers 15 és un salt absolutament gegantí. Per tant, record especial per en Joan Esteve Riba, ho has dit Martí, i ho recordarem aquí, però també els noms propis que heu encapçalat aquestes juntes de voluntaris d'Escòcia, Lluís Mogunyà, Guifré Lloses, Lluís Mincai dels nostres, que és molt important, Laura Bert, que l'heu admirat i estimat quan tingut sol, a part de tants altres. Gràcies per mantenir la flama, que la flama d'Òmnium és una flama paral·lela i simultània a la del Canigó, escampant-se una mica per tot arreu per mantenir el que és les pedres que aguanten el país. Celebrar aquest mig segle ens obliga també no només a fer un acte de memòria, que per això és tan important, i per això, aquí li surt a la prudència, m'he emocionat quan he entrat que està aquesta sala plena abans d'entrar-hi. No és només un acte de remodelació del passat, sinó que és un acte de reivindicació del present. Hi ha un moment que ens interpel·la, som el 2025, el 2025 no és el 1975, però el 2025 tampoc no és el 2010 ni és el 2017. El 2025 és urgeix perquè el context ha canviat, a saber, com sempre ens exigim a Òmnium, que és llegir on està el país, perdoneu que ho digui així, què li passa i en què podem contribuir i sentir útils, perquè Òmnium al capdavant no és res més que un instrument al servei del país. I només serà un instrument al servei del país
si dona resposta als problemes que hem d'evident del país i tenim grossos i hem de contribuir a ajudar-hi.